Les Jornades Internacionals de Professors de Català és un dels moments més importants de l'any per nosaltres. És el moment en què tota la xarxa, tot el professorat de la xarxa es reuneix, es troba, comparteixen les seves experiències i és el moment de l'any en què la xarxa es fa visible, es fa present. L'instrument de la xarxa Lluny és una petita obra d'orfebreria, no? Però té un potencial enorme, que és fruit d'una feina de moltíssims anys, d'un equip molt bo. L'èxit és que tothom s'impliqui, que totes les universitats s'impliquin, que tots els governs s'impliquin, que totes les entitats d'estudiants, de professorat, que tothom s'impliqui, perquè en el final la llengua és la mateixa llengua. Organitzem activitats de caràcter acadèmic i de caràcter cultural. Els nostres artistes, els nostres escriptors, traductors i creadors interlocuten amb els nostres estudiants, els nostres acadèmics participen en activitats acadèmiques de les universitats i es produeix un intercanvi molt fructífer i un acostament que serveix realment per a aquesta internacionalització de la llengua i la cultura catalanes. En un context educatiu, el vídeo ofereix més possibilitats per poder trobar una audiència, introduir el vídeo a les classes de català o de literatura catalana permet que els alumnes entrin en contacte amb audiències reals. És un fragment d'un espectacle que es diu Paraules en carn viva. L'espectacle comença amb diferents textos, sempre de Fuster, però diferents textos i de diferents èpoques que fan el recorregut dins de tota la seva obra, que és llarguíssima. La ruta que fem avui doncs, és una eina indispensable per donar a conèixer els autors catalans i també, no només per donar-los a conèixer tots aquests autors i el nostre patrimoni literari, sinó per unir-ho amb el patrimoni de la ciutat, per veure espais de la ciutat, per veure'ls, encara que els coneguem, amb uns ulls diferents, que són amb els ulls dels escriptors. El professorat que integra la xarxa prové de totes les universitats de la xarxa Vives, gent procedent de les Illes Balears, del País Valencià, del Principat i també d'altres universitats de fora que han après el català en les seves universitats d'origen i han esdevingut, finalment, professors també de català. Jo vaig descobrir el món del català com a llengua estrangera o com a llengua addicional quan feia la tesi doctoral, perquè vaig fer classes a la Universitat Autònoma de Barcelona i vaig fer una assignatura de català com a llengua estrangera. Em va encantar l'assignatura i això em va animar a fer el curs d'introducció a la didàctica de l'institut. Llavors, quan va sortir la convocatòria del meu any, no m'ho vaig pensar i em vaig llançar a l'aventura de la lectura. La funció dels lectors és, d'alguna manera, ser la terra i l'adob perquè doncs, puguin sortir els diferents llavoretes que serien doncs, els estudiants de català a l'exterior, perquè després doncs, puguin sortir traductors, especialistes doncs, en catalanística i estudiosos des de la literatura, des de la sociolingüística, des de diferents àrees. Gràcies per ser la veu i el rostre de la nostra llengua a 130 universitats de tot el món. Gràcies per transmetre-la amb passió, per compartir-la, per fer-la atractiva. Gràcies, doncs, per fer-la créixer. En aquestes jornades, diversos professors que han passat per la xarxa ens han compartit la seva experiència, les oportunitats que els ha donat haver participat a la xarxa. Alguns d'ells en aquests moments són doctors, estan treballant en universitats de prestigi de fora i serviran també de prescriptors i de formadors de futurs professionals a l'exterior. Per aprendre una llengua i per donar espais és necessari crear la possibilitat de diàleg intercultural, de fer literatura comparada, de comparar mirades per caminar junts. La riquesa de la xarxa és immensa. Aquesta mirada des de fora és molt important per fer avançar la nostra disciplina i per donar-li una dimensió més internacional a la nostra llengua i a la nostra cultura.